Ara passem al punt número 20, que és una proposta de resolució que presenten els grups municipals de la candidatura d'Unitat Popular i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa per fer el manteniment de parcs i jardins en què no sigui necessària la utilització d'herbicides tòxics com el glifosat. Senyor Safontria. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, en primer lloc, agrair a Iniciativa per Catalunya que s'ha afegit en aquesta proposta, però també fer extensiva l'agraïment, en aquest cas, a la regidora Núria Calpe, amb la qual hem tingut converses arran de la nostra proposta i que ens hem posat d'acord. S'ha treballat també amb els tècnics i, per tant, agraïm que aquesta proposta tingui l'afirmació per part del govern municipal. Mirin, jo crec que a les alçades de la pel·lícula ja ningú es pot autoenganyar. Els humans som els principals culpables de l'actual contaminació, del medi ambient, però també d'aquesta salut que ara mateix per les condicions ambientals ens està perjudiciant. Fent un molt breu repàs històric, la revolució industrial va ser un dels punts en el qual, a través de les emissions de diòxid de carboni, s'ha començat a canviar els ritmes d'aquesta natura i d'aquest planeta. Però han passat moltes altres coses. Entre d'altres, una revolució que es va anomenar la Revolució Verda dels anys 70, en la qual l'agricultura de forma massiva va abraçar el que eren els fertilitzants químics, els herbicides, els plaguicides, els fungicides, etc. Tot un seguit de productes que s'utilitzaven sense tenir coneixement de quines eren les repercussions pels mateixos aplicadors, però també pel medi ambient i per la salut. Bé, doncs, de tots aquests productes, molts d'ells que inicialment eren legals i s'utilitzaven de forma massiva, han acabat prohibint-se per la seva demostrada toxicitat. El que passa que aquest procés de prohibició és un procés lent en el qual intervenen de forma molt decidida els interessos econòmics per part d'unes determinades empreses i avui ens trobem en que continuen sent legals molts dels productes però que també s'està demostrant la seva toxicitat. Aquest és el cas de l'herbicida que avui portem a debat en aquest ple, el glifosat, un herbicida no selectiu, això vol dir que té un ampli espectre d'atac, en aquest cas a les plantes. Qualsevol planta a la qual es ruixa amb aquest producte pateix les conseqüències i és un herbicida que s'ha demostrat la seva toxicitat malgrat, com he dit abans, que és un producte legal. S'ha demostrat el seu risc pels avortaments, malformacions, etc. És un herbicida que s'utilitza massivament en cultius transgènics, especialment el de soja transgènica, però també s'utilitza moltíssim en agricultura convencional i també, i en aquest és el cas que nosaltres avui, per lo que correspon a l'Ajuntament de Mataró, també s'utilitza en jardineria. Bé, hi ha estudis recents que demostren que en un 41% de les mostres analitzades en aquest país, a Catalunya, i no estic parlant ni d'Argentina ni d'altres països, on recentment a través dels mitjans de comunicació ens hem assabentat que aquest producte a través de legal ha tingut tot un seguit de multes per la seva toxicitat. Doncs bé, en aquest país un 41% de les mostres que s'han analitzat contenen aquest herbicida glifosat. Jo crec que per un principi de precaució l'Ajuntament hauria de deixar d'utilitzar aquest herbicida i no només per aquest principi de precaució, sinó que a més perquè hi ha alternatives. Hi ha alternatives que permeten un control de les males herbes, mal anomenat, perquè jo crec que totes les plantes han de tenir alguna utilitat en algun moment o altre, però sí que hi ha alternatives i també per precaució especialment pels usuaris, pels empleats del servei de parcs i jardins, que són les primeres persones que estan en contacte amb aquests herbicides. Jo passo, no sé si llegir-la, potser me la salto, llegiré
directament als acords, crec que ho agrairem tots plegats. Bé, els acords són els següents. Primer, l'Ajuntament de Mataró retirarà de manera preventiva i immediata el glifosat que ara apliquen els serveis municipals com a herbicida en espais urbans freqüentats per població sensible a la seva exposició i substituirà aquesta pràctica per mitjans mecànics per desherbar o per qualsevol altra tècnica compatible amb la salut dels ciutadans i del medi ambient. Segon, l'Ajuntament de Mataró substituirà l'aplicació del glifosat en àrees no freqüentades per la població en el termini d'un any, experimentant en aquest temps les millors pràctiques alternatives respectuoses, sostenibles i sense risc. Tercer, l'Ajuntament de Mataró s'adreçarà al MOPU i a Renfe per demanar informació de l'aplicació del glifosat en el terme municipal de Mataró i sol·licitar que, com a mesura preventiva de protecció de la salut, no s'apliqui aquest herbicida en el desherbat de vores de les carreteres de la seva competència i de les vies de ferrocarril. Quart, l'Ajuntament de Mataró continuarà explorant alternatives per minimitzar l'impacte sobre la salut de les seves persones i la contaminació ambiental i proposa l'objectiu de substituir els plaguicides de síntesi que s'utilitzen actualment per tècniques de lluita biològica respectuoses amb el medi. Cinquè, l'Ajuntament de Mataró adopta el compromís d'informar, sensibilitzar i educar la població dels avantatges de la lluita biològica respectuosa amb la salut de les persones i el medi ambient. I sisè, l'Ajuntament de Mataró traslladarà els presents acords al Ministeri Espanyol d'Obres Públiques, a la direcció de Renfe, a Som lo que sembrem i a les entitats de la ciutat mitjançant els consells de participació. No obstant això, el ple decidirà. Sí, permeteu-me només afegir una cosa que ho diu la part expositiva i no he dit. Aquesta és una campanya que està impulsada per una entitat que es diu Som lo que sembrem i la CUP el que hem fet és recollir aquesta petició i traslladar-la en el ple municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Safontria. Els he de dir que en aquest punt de l'ordre del dia i l'Associació Cultural Fèlix Cucurull ha demanat participar i prendre la paraula i ha cedit la paraula al senyor parlant, en nom d'aquesta entitat, el senyor Josep Ros i Busquets. Endavant, sisplau. Senyor alcalde, senyors i senyores regidors, ciutadans, la moció que es presenta al ple municipal recull el sentit de la campanya de Som lo que sembrem, a qui represento en aquesta intervenció. És una campanya d'alerta del risc de l'ús de l'herbicida glifosat i les conseqüències sobre la salut de les persones i el medi ambient. El glifosat, creat per la multinacional Monsanto, és l'herbicida més utilitzat al món, amb diverses denominacions comercials, la més coneguda de les quals el Roundup, s'aplica massivament en conreus transgènics modificats genèticament per resistir aquest herbicida sistèmic i no selectiu. S'utilitza també en l'agricultura convencional, en el desherbat de vies de tren i carreteres i també en jardineria en espais urbans. I també es pot trobar a la venda al públic per ús particular en horts i jardins. El glifosat s'utilitza a Mataró, en tractaments fitosanitaris aplicats pels serveis municipals en espais públics de la ciutat, fins i tot en espais de pas i de joc freqüentats per la població. Al tenir coneixement d'estudis epidemiològics i de laboratori que proven la toxicitat del glifosat, causant de morts i de gran nombre d'afectacions greus de la salut dels humans, d'alterar l'equilibri dels ecosistemes, de reduir la biodiversitat de microorganismes necessaris, de plantes i d'animals i de ser un contaminant no biodegradable de l'aire, dels sols i de les aigües, i bioacumulable en els sers vius, ens dirigim a tots els organismes responsables de la protecció de la salut i del medi que ens fa possible la vida i demanar que adoptin el principi de precaució i emprenguin totes les mesures al seu abast de prevenció i protecció. La moció no és una moció de denúncia, és una proposta de resolucions per oferir solucions a un problema que fa anys que tenim plantejat i ignorat. No és contra ningú i és a favor de tots. I voldríem que la puguin fer seva també tots els grups municipals representats en aquest Ajuntament. I que la resolució de Mataró pugui ser exemple a seguir per altres municipis del Maresme i de tot Catalunya. L'Ajuntament de Mataró ja fa anys que s'esforça per minimitzar l'impacte dels tractaments fitosanitaris sobre la salut i el medi ambient. Ara demanem un pas més. Prescindir i substituir per tècniques respectuoses amb la salut i el medi l'aplicació del glifosat i dels compostos orgànics tòxics presents en herbicides i plaguicides.
En l'aplicació del glifosat, als espais urbans de Mataró no pensem que hi hagi ni il·legalitat ni cap negligència. El glifosat està inscrit en el registre de productes fitosanitaris del Ministeri d'Agricultura. És legal el seu ús, però quan es tenen evidències científiques del risc que suposa, cal actuar preventivament. Que sigui legal no vol dir que sigui d'ús obligatori, i si es pot substituir per mètodes innocus i respectuosos és molt senzilla la decisió, prevenir a favor de la vida i de la salut. A més, no suposa inversions ni més despeses. Caldrà només sensibilitat i formació. Que sigui legal no vol dir que sigui legítim d'aplicar si perjudica els ciutadans i el medi ambient, com pensem que no és legítim fer diners fabricant productes tòxics que ens enverinen i ens porten la malaltia i la mort. Exposaré ara en aquesta intervenció només algunes de les evidències recents del risc que suposa el glifosat i que aconsellen la seva retirada. Monsanto ha creat llavors resistents al seu herbicida, soja, blat de moro. Als Estats Units, al Brasil i a l'Argentina hi ha grans extensions d'aquests conreus sense pagesos. Amb avions es fumiga amb glifosat, moren totes les plantes i els animals que en depenen. Són grans deserts verds, només queda el conreu resistent. El glifosat contamina els sòls, l'aire, les aigües. La soja transgènica argentina s'exporta a Europa, també a Catalunya, com a aliment del bestiar. La soja està amarada de glifosat. També som responsables del que allà passa. Aquest estiu, per primera vegada, s'ha aconseguit una condemna per danys contra la salut de les poblacions properes als camps de transgènics fumigats amb glifosat, que ha provocat morts i gran quantitat de malalties, avortaments, malformacions, càncers. També aquest any el Departament d'Embriologia de la Universitat de Buenos Aires ha publicat un estudi sobre els efectes tòxics sobre els embrions del glifosat, interrupció del procés de desenvolupament, malformacions, disrupció endocrina, mutacions. S'ha provat també, a diferència del que deia l'empresa Monsanto, que el glifosat no és biodegradable, sinó un contaminant estable del medi i bioacumulable en els humans. El glifosat recorda el DDT dels anys 50 i 60, una de les banderes de la Revolució Verda que va canviar les pràctiques tradicionals respectuoses dels agricultors i que va introduir els fertilitzants químics, els herbicides i els pesticides arreu del món. També es deia que era innocu pels humans i que era biodegradable. També era legal i recomanat. Es va prohibir el 1972. En tenim tots a la sang i es transmet per la placenta a la descendència. Ens ha afectat la salut i ens l'afecta encara. Ara, quan es fonen els gels de l'Antàrtida, alliberen grans quantitats de DDT retingut. Els pingüins antàrtics en tenen a la sang. Un estudi recent de l'IMIM, a l'Hospital del Mar, a Barcelona, dirigit pel doctor Miquel Porta, ha detectat la presència en sang, en un mostreig a Catalunya, de compostos orgànics permanents, que el cos no pot eliminar per l'orina. Consideren que el 95% entren al cos amb la ingesta d'aliments. Atribueixen alguns d'ells responsabilitat en l'epidèmia de diabetis que patim. Les previsions apunten 800.000 diabètics a Catalunya els propers anys. Un estudi d'aqüífers a Catalunya indica nivells de glifosat més alts que els autoritzats per la Unió Europea. Han aparegut herbes resistents al glifosat. Això, a més de mostrar la insostenibilitat del sistema, porta a l'increment de les dosis aplicades i a legislacions favorables als interessos de Monsanto, cada vegada més tolerants amb la quantitat de glifosat que poden contenir els transgènics resistents per entrar al mercat. Als Estats Units s'ha multiplicat en pocs anys el límit legal per 500. I aquest setembre es publicava un estudi d'investigadors francesos que ha fet el seguiment durant 2 anys de 2 lots de rates alimentades, unes amb blat de moro transgènic resistent al glifosat i les altres alimentades amb blat de moro convencional. L'increment de càncers en les rates alimentades amb els transgènics amb glifosat i l'increment de la mortalitat han commocionat la comunitat científica. No existia cap estudi tan llarg i exhaustiu. Les empreses que produeixen els transgènics aporten els seus propis estudis i s'accepten normalment per aconseguir les aprovacions dels conreus. El ministre d'Agricultura francès ha demanat ja a la UE la revisió dels protocols. Hi ha malalties que s'estan convertint en autèntiques epidèmies. Cada cop n'hi ha més i cada vegada en edats més baixes. Ja hi ha càncers de mama en noies de poc més de 30 anys i Alzheimer als 38 anys. Avui he sentit per la ràdio que es preveu un increment del 50% de l'Alzheimer per l'any 2030. No són perquè vivim més anys o es diagnostica millor. L'exposició a la radioactivitat i a les substàncies químiques de síntesi pensem que estan a l'origen de gairebé totes elles. Tot això, i més que podríem exposar, ens ha de fer pensar en la necessitat d'adoptar una actitud de prevenció i de protecció de la salut. Som el que sembrem s'ofereix per facilitar més informació de la que tenim a l'abast.
a qui ens ho demani i els comuniquem que juntament amb altres entitats com l'Escola Agrària de Manresa ja estem preparant assessorament als tècnics municipals que en demanin per poder fer la substitució dels agrotòxics i oferim també la nostra col·laboració per actes i campanyes de formació i sensibilització ciutadana. Gràcies per compartir amb nosaltres la preocupació i actuar en bé dels ciutadans amb el seu compromís i exemple. La protecció de la salut és obligació i patrimoni de tots. Ens hi juguem el futur com a individus i com a espècie. Qui hi pot estar en contra? Fa uns 15 dies vaig tenir l'oportunitat de parlar amb Sofia Gatica. La podeu veure aquí a la contra de l'avantguàrdia del passat dissabte. Viu al costat d'una gran plantació de soja transgènica resistent al glifosat, a l'Argentina. Va morir la seva filla poc després de néixer, per una malformació als ronyons. Va crear l'associació Madres de Ituzaingó, al veure que no hi havia només el seu cas al barri, avortaments, malformacions, leucèmies, càncers de tota mena, malalties degeneratives, immunitàries. Aquest estiu les primeres condemnes i les proves al Laboratori d'Embriologia de la Universitat de Buenos Aires. El glifosat n'és el responsable. Sofia ha obtingut per la seva lluita el Premi Goldman, equivalent a un Premi Nobel ambiental. L'han rebut a la Casa Blanca. Ella diu que només vol que no morin més nadons. En nom seu i del seu dolor també, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ros. Ara seria el torn dels grups polítics de posicionar-se. Senyor Martínez. Simplement per donar el nostre vot favorable a la proposta de resolució. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Lora. Sí, nosaltres també votarem favorablement. Moltes gràcies. Senyora Azpilicueta. Gracias, señor alcalde, y buenas tardes a todos. Querría posicionar el voto favorable del Partido Popular, pero también hacer una petición, y es que sean los propios técnicos de la casa quienes en una comisión informativa expliquen claramente qué es este producto y en qué uso se hace en Mataró, porque sería muy fácil caer en un alarmismo innecesario. Sí que es cierto que en Internet hay muchísima bibliografía científica o pseudocientífica en la que hay estudios que hablan de su toxicidad y también hay estudios que dicen que los primeros son falsos. Hoy en día es considerado un herbicida seguro. Es nocivo por ingestión, o sea que basta no coger el bote y tragárselo. Es tóxico ocular, irritante. En su manejo hay que utilizar gafas de seguridad como con cualquier producto químico. En cuanto a los efectos del medio ambiente, es un aminofosfato que por biodegradación microbiana se acaba convirtiendo en CO2, agua, nitrógeno y fosfato, si bien esta es muy lenta. En cuanto a los peligros de la flora y la fauna, está claro que es un herbicida con lo cual mata la vegetación, pero se tiene que hacer con buenas prácticas agrícolas de manera controlada. Su peligro radica en la toxicidad para los animales acuáticos, pero es un producto que se aplica generalmente en la hoja, no en la raíz, y en el caso de estar en el suelo se fija en el suelo, con lo cual es, no voy a decir imposible, pero al menos es poco probable que llegue a corrientes acuíferas. Por tanto, bueno, evitemos el alarmismo. Además, si en Mataró, una vez aplicado en este producto, la hierba se arranca, no está en contacto, no está disponible para la ciudadanía, ¿no? Bueno, no obstante, nuestro voto es positivo porque estamos completamente a favor de encontrar otras alternativas quizá más respetuosas con el medio ambiente. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Azpilicueta. Endavant, senyor Melero. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Nosaltres, per fixar el vot del Partit Socialista, del grup municipal socialista, dir que hi estem d'acord en aquesta petició que fa el grup municipal de la CUP. Dir, d'altra banda, que fins i tot el punt 2, en el que parla d'un any de proves i tal, crec que per les quantitats que es deuen ser, no recordo ara mateix, a dia d'avui no ho sé, i recordo que era molt poca la quantitat i per tant estic segur que no deu haver-hi cap inconvenient ni cap problema en fer-ho de manera immediata. No ha fet referència el senyor Safontria a una part de la proposta de resolució, la part expositiva, que parlava que l'Ajuntament de Mataró ja fa anys, des del 2006, que va engegar un protocol d'actuació de tractaments fitosanitaris. És a dir, per tant,
crec que l'espírit que deia la senyora Azpikueta del Partit Popular de prevenció crec que s'ha donat i que és veritat, que val a dir que els tècnics de l'Ajuntament sempre han actuat amb aquest principi de prevenció. Són ells, de fet, qui van redactar aquest pla que esmentava abans i, per tant, crec que no deu haver-hi absolutament cap tipus de problema, que no és la mateixa situació que es descriu en situacions de grans extensions agrícoles, però totes les gotes acaben formant un oceà i, per tant, crec que val la pena avançar o continuar avançant i, per tant, eliminar aquests elements que poden constituir un risc per a la salut, per a les persones i per al medi ambient. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Melero. Endavant, senyora Calpe. Gràcies, alcalde. Sí, com ja ens ha avançat el senyor Safont abans de començar la seva exposició, és un tema que ja havíem parlat i que, per tant, la posició d'aquest govern serà també d'aprovar aquests acords. No obstant, permetin-me que tranquil·litzi a la població, perquè certament a Mataró l'ús d'aquest producte, com ja ens ha manifestat el senyor Melero, perquè realment ja des de l'anterior govern s'estava començant a fer tractament amb lluita biològica i mirant d'utilitzar com menys productes tòxics millor. I en aquest cas, aquest producte, pel que ens comenten els serveis municipals, únicament s'utilitza mitjançant pistola directament a terra, no fumiguen a l'aire, i en zones no utilitzades per passeig, és a dir, amb mitgeres, per exemple la mitgera de la Via Europa, que no és una zona de pas de vianants, allà s'utilitza, i amb alguns marges i no pas en parcs públics. No obstant, això ho he volgut deixar clar per tranquil·litzar la població, perquè el cas que esmentava el senyor Ros, que va sortir a la contraportada de La Vanguardia certament del dissabte passat, feia referència a un cas a Argentina on fa 16 anys el que feien era fumigar aquests camps de transgènics amb avioneta, el qual feia que per l'aire aquest producte sí que el fos, intoxicaven a les persones que vivien allà i a més es mengen un aliment que ha estat tractat amb aquest producte, que no és això en absolut el que passa a Mataró. No obstant, com ja he dit i com també ha dit el senyor Melero, les quantitats que s'utilitzen són molt poques i no hi ha cap inconvenient per part dels serveis municipals de l'Ajuntament d'anar canviant l'utilització d'aquest producte per altres tècniques molt menys agressives, tant per la població com també pel medi ambient. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Calpe. Per tant, passem directament a votació aquest punt, que és el número 20. Vots a favor? Doncs queda aprovat per unanimitat i endavant. Agraïts per la feina del grup Som el que mengem també.